Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Saludo els presents en aquesta sala, però també vull saludar a les persones que ho estan podent seguir en directe a través de la de streaming, de les delegacions de Girona, Lleida, Tortosa, Reus, Tarragona i també en, des del Departament de Vicepresidència i Economia. Benvinguts, per tant, a aquesta jornada per presentar el nou Pla General de Comptabilitat Pública de la Generalitat de Catalunya. Lamento que la interventora general no pugui ser aquí, però el senyor David Canada és evident que, a banda de ser interventor de l'escola, representarà meravellosament la intervenció i, per tant, també li dono la benvinguda. Ell ja explicarà més la dinàmica de la jornada com anirà, però si em permeten, he volgut ser avui aquí en la presentació d'aquesta jornada, perquè avui no és un dia qualsevol, com vostès es poden imaginar, no? I per tant, com que no és un dia qualsevol, és veritat, doncs, que la primera cosa que cal transmetre a tots els treballadors i treballadores de la Generalitat, de l'administració pública i de la Generalitat en particular, és que continuem treballant. És a dir, hem de continuar treballant independentment del que pensi cadascú. Perquè nosaltres ens devem al servei públic i per tant, i això vol dir als ciutadans, i no tenim més remei doncs, que estar a les alçades de la circumstància. És evident que la Generalitat de Catalunya no va ser intervinguda divendres. La Generalitat de Catalunya, com bé sap el senyor Canada i tots els que treballen en l'administració, està intervinguda des del mes de juliol, especialment en temes de finances, no? Ara, jo com a director general d'aquesta escola també els he de dir que quan aquest matí he vist entrar el president de la Generalitat, el senyor Carles Puigdemont, al seu despatx del Palau, doncs he pensat que aquesta és la situació en la qual ens trobem. Perquè la veritat és que ens ho poden posar difícil, però nosaltres hem de sortejar totes aquelles dificultats que durant 54 dies, com a mínim, haurem de suportar, no? I haurem de continuar treballant amb, diguéssim, amb tota la força i amb tota la convicció. Ni que sigui perquè aquesta és la institució d'autogovern de Catalunya i que no existiria si algunes altres persones, algunes altres generacions, haguessin arriscat també la seva llibertat i el seu patrimoni perquè aquesta institució existís. Entre ells, per només posar un exemple, el meu pare, al qual li dec, com a mínim, resistir avui aquí, com a director d'aquesta escola, nomenat per un govern legítimament elegit a les urnes i a unes institucions que han estat validades per les urnes. Moltíssimes gràcies.